Diumenge viurem una autèntica festa del futbol català, ni més ni menys que un partit a la Nova Creu Alta, un gran enfrontament entre dos històrics del futbol català amb molt de pes a les graderies, sobretot perquè el Sant Andreu portarà més de 1.500 aficionats, tots al Gol Sud. Al centre d'Esport Sabadell i precisament la Unió Esportiva Sant Andreu de Xavi Molist, exjugador de Sabadell i exentrenador del Terrassa i de l'Hospitalet. El plantejament de Molist en els darrers partits ha variat una miqueta. Contra el Lleida va emprar un 4-4-2, davant el Cornellà va utilitzar un 4-5-1, una golejada per 4-0, i en el partit de la setmana passada al camp del Balears, que va acabar amb empat, igual que el del Lleida, va sortir Albert amb un 4-2-3-1. Lleida i Balears, amb el Lleida i amb el Balears, Molist va repetir alineació, i aquesta va ser Nil en porteria, Lucas Viña, Sergio Castillo, Saturday, Jordi Méndez en defensa, Pau Darbra i Daniel Torices al mig camp, Sergi Serrano i Marc Jurado pels extrems, Marcos Méndez i Albertito en punta. I en el dia del Cornellà va fer un canvi Max Marcet per Pau Darbra. Pau Darbra, que en aquest cas Pau Darbra era mig centre, Max Marcet extrem, un extrem per un mig centre. Repassem ara les estadístiques quadribarrades. Amb 4 gols estan Albertito, Sergi Serrano, Toni Paredes i Lucas Viña. Amb 5 gols l'exarlequinat Max Marcet i amb 6 gols Marc Jurado. Pel que fa a números, Nil és el principal titular. En defensa, Lucas Viña porta 22 partits, Sergio Castillo 20 i n'ha jugat 18 de titular, Jordi Méndez en porta 20, Pellegrín 17 i 12 com a titular, Quille Torres 15 partits, 10 com a titular. En mig camp, Albertito 22 partits, 18 com a titular, Pau, 18 partits, 17 com a titular, Daniel Torices, 21 partits, 19 a la titularitat, i Josu, que porta 20 partits, però només 3 ha sortit de titular. I a la davantera, Sergi Serrano, porta 19 partits, 16 com a titular, principals davanters, principals jugadors que han jugat més. Toni Paredes porta 22 partits, 17 com a titular, i Marc Jurado porta 19 partits i 12 com a titular. I ara us avanço una miqueta l'àrbitre, i és que l'àrbitre de diumenge, Manuel Ramírez Marco, ja va arbitrar el Sabadell Cornellà aquesta temporada, per tant ja té un precedent, l'àrbitre d'Aragó, de Zaragoza, crec jo, sí. I té un precedent, com diem, amb victòria arlequinada, per tant espero que es repeteixi. La seva mitjana de grogues és de 6,09, avariat respecte al partit d'anada, o sigui, al partit de Cornellà, i la seva mitjana de vermelles és de 0,49 per partit.